servei del poble i et fa servir la nova merda intel·lectual, el sol de raça, el general, el gran burgès i el menestral. Perquè ni això de vacuar lluita de classes no n'hi ha. Perquè ni això de vacuar lluita de classes no n'hi ha. No n'hi ha. El teu destí fatal, màrtir de la societat, que quan t'ha utilitzat es tira de la cadena i tu te'n vas al darrere de cap a la claveguera. Però en acte de rebel·lia embusses la canyeria i ho deixes tot fet un nyap. Poc embrunyat de cel·lulosa i setinat, tan destrossat i despreciant, vilipendiant i deshonrat, cop hem negat, cop estimat de l'excusant, la humanitat de maltractant i ara en podem reivindicar. T'han estimat, et vas dir tant, i rebregat, i rebutjat. Aleix, Aleix, ara haurem d'agafar tot el paper i posar tot aquí dintre, va. Vinga, a veure com ho feu. Super. A dintre, a dintre. Vinga. Paper, paper, a dintre, a dintre. Molt bé, Mariona. Super. Molt bé. Molt bé, Nil. Estupendo. Vinga, Nil, agafa més paper, corre. Agafa més i posa'l aquí, corre, aquí dintre. Molt bé, gràcies.